invitada. Avui ens acompanya la santcugatenca Mar Gaya, consultora en polítiques d'igualtat en l'àmbit laboral i autora del llibre Igualant. Amb ella analitzarem la situació actual de la dona i també de l'home. Hola Mar, benvinguda. Gràcies. Com a experta en igualtat, creus que algun dia arribarem a aconseguir aquesta situació o és una utopia? A veure, en principi espero que algun dia arribem. Ara, sí que és cert que fa uns mesos va sortir un estudi de l'OIT, de l'Organització Internacional del Treball, en el que deia que per assolir aquesta igualtat real i efectiva mancaven 400 anys. Clar, a veure, són 400 anys, és l'Organització Internacional del Treball, són molts anys, per tant, és tot el món i per tant hi ha països i hi ha àrees del planeta que evidentment les desigualtats són majors que les que ens podem trobar aquí, però jo penso que la xifra, 400 anys, ja ens dona una orientació no massa alentadora. Perquè fa uns anys, fa un parell d'anys, va sortir una notícia que aquí en Espanya necessitàvem 10 anys. Aquests 10 anys, avui en dia, l'any 2013, encara podem dir que són 10 anys reals o potser necessitarem una mica més? Jo 10 anys ho trobo molt optimista. No conec cap estudi que hagi quantificat ara mateix quants anys ens mancarien, però ho trobo molt optimista en tant i en quant també la crisi ens ha fet tornar enrere en coses que ja s'estaven treballant i no estaven assolides, però s'estaven treballant. Sí que és veritat que és una roda que s'ha posat en marxa i que parar no pararà, però sí, des del meu dia a dia, des de la meva activitat professional, jo veig com això se va ralentitzant. Després parlarem una mica de la crisi. Ara, Mar, anem a analitzar una mica les famoses polítiques d'igualtat. Com les veus ara mateix? És el que et comentava, la sensació és que anem enrere. A nivell europeu, jo sempre dic gràcies que estem a Europa, perquè si no fos Brussel·les, que marca unes directives europees i ens diuen vostès han de posar en marxa polítiques d'igualtat, dubto que aquí s'haguessin posat en marxa. De fet, hi ha altres directives europees que fan referència no només al gènere, sinó al tema de l'edat, al tema de la raça, creences, orientació sexual, que també s'han de posar en marxa, i que, de fet, a aquest respecte, el juny del 2011 surt un projecte de llei que es diu, ho dic de memòria, Llei Integral contra la Discriminació, que recull aquests 6 motius, i allà està, a la nevera, no sé si a la nevera o al congelador, des de juny del 2011. Entenc que estem en aquest pou de crisi i que tot això no es percep com a prioritari, però jo també crec que s'ha de treballar de manera molt més estratègica per canviar el futur, i ara mateix és polítiques a curt termini. Perquè el que tu dius no és prioritat la igualtat, perquè creus que els polítics no ho veuen així? Al final, jo l'altre dia estava en un comitè directiu d'una organització i parlàvem d'això. Al final és Maslow, és a dir, la piràmide és necessitats bàsiques i per tant les organitzacions també tenen la seva piràmide i clar, és el que deien és si estem preocupats en com pagar nòmines a final de mes, doncs pensar en com vull estar d'aquí X anys, tampoc no tan a llarg termini, sinó més a curt, més mitjà termini, doncs m'estàs demanant una cosa que ara mateix no és la meva prioritat. I això ho puc entendre, i aquest argumentari el puc entendre. El que passa que, jo dic pan para hoy, hambre para mañana. No, està clar, perquè a més el passat 8 de juliol van finalitzar moltíssims convenis col·lectius i amb ell la pèrdua de plans d'igualtat. Com ho veus tu, Mar? De nou és un pas enrere, perquè la llei obliga a fer plans d'igualtat a les organitzacions que tinguin més de 250 persones en plantilla, si està en conveni col·lectiu i després l'autoritat laboral t'obliga a fer un pla d'igualtat. Per tant, dels 3 supòsits, aquest el perdem. Hi ha organitzacions que estaven posant en marxa plans d'igualtat sense tenir en plantilla més de 250 persones perquè ho havien negociat en conveni col·lectiu. Per tant, aquesta és una part que evidentment perdem. Per què són necessaris aquests plans d'igualtat? Els plans d'igualtat el que
Primer perquè se fa un diagnòstic, no? De dir, bueno, a l'organització com estic respecte a polítiques d'igualtat. I per tant aquesta primera foto ja ens fa una aproximació molt interessant, no? De dir, bueno, com estic, i per tant ja cal fer aquest exercici de reflexió. I a partir d'aquí, fet el diagnòstic, doncs es dissenyen diferents accions, diferents polítiques internes dintre de l'organització. Per mi és bàsic, ja no només, que és molt important, per aquestes accions que potencien aquesta igualtat, sinó perquè dintre de l'organització es posa el tema sobre de la taula, no? I per tant, parlem-ne d'aquest tema. Estarem millor, estarem pitjor, però es posa el tema a sobre de la taula. Per tant, és molt important, no? Si no parlem, si no existeix, doncs llavors no sabem que s'ha de treballar, no? I anem a parlar d'aquesta famosa reforma laboral, perquè la més perjudicada és la dona. Sí, en principi la reforma laboral, a Alemanya, per exemple, també amb els minijobs que va posar en marxa, evidentment la més perjudicada és la dona, perquè en condicions, quan les condicions laborals han de desfavorir algú, evidentment homes i dones, però principalment la dona. I això acompanyat amb una manca de serveis públics, no? És a dir, les escoles bressol. Doncs evidentment, si puja el cost d'una escola bressol, o tot el tema de la llei de la dependència, per estereotip de gènere, dona cuidadora, que se'n diu, dona que se'n fa càrrec de la cura, doncs a partir d'aquí la manca de tots aquests serveis públics el que fan és que això ho absorbeixi, aquest treball ho absorbeixi la dona. I absorbir-ho, doncs llavors vol dir que com no pots estar a dos llocs alhora, és una expulsió del mercat laboral, ja sabem que la parcialitat o les reduccions de jornada són bàsicament femenines. Per tant, al final, quan parlem d'igualtat, jo sempre dic s'ha de treballar d'una manera molt holística, és a dir, diem bretxa salarial, que també hem anat enrere, el 2012 estàvem en un 20, 2013, en un 22, 2013 en un 22,50. Al final és holístic, si resulta que hi ha bretxa salarial al mateix lloc de treball, les dones cobren un 22,50 menys, i un apunt només, a mesura que anem pujant a l'escala jeràrquica de les organitzacions, aquesta bretxa va augmentant. Doncs això que et deia, al final, si s'ha de reduir la jornada per cura, qui redueix per pura economia domèstica és qui guanya menys, perquè també reduirem salari, Per tant, és un cercle viciós i jo crec que s'ha d'analitzar des d'un punt de vista molt holístic. Abans em comentaves, abans de l'entrevista deies el tema directives, de la gestió de la crisi, que els homes, els directius prefereixen un home per gestionar la crisi. Les empreses en general. Llavors, el que deies tu també de la crisi, estan tornant enrere en aquest sentit. Sí, l'estereotip està molt present, és a dir, vincular l'autoritat, el poder a allò masculí i la cura a allò femení. I per tant, estem tornant enrere, hem tornat enrere en presència de dones en llocs de decisió, hem tornat enrere en tot el que és inclús, les dades de l'atur, que principalment, quan va començar la crisi, afectava més el sector masculí, perquè era indústria, i ara ja estan... Ha passat com qualsevol crisi, s'igualen i després l'atur femení és major, però et portava també aquí un article, de dir la presència de dones a l'alta direcció a les empreses de l'IBEX ha anat enrere un 7%. I tot això aquest any, l'any 2013. Això és 2013. Tot això és 2013, és a dir, que fins ara no s'ha notat tant, sembla que aquest any és el que més s'està notant. S'està notant molt aquest any. I suposem que el 2014 anirà per aquí, no? Clar, al final aquestes coses és com un any després, i abans que tenim els números, i per tant 2013 és això, 2014 doncs ja veurem, però jo no soc massa molt optimista, no? M'agradaria ser molt. Anem a parlar del teu llibre Igualant, perquè expliques que el 60% de l'alumnat universitari és dona. Llavors, com s'explica aquesta bretxa salarial que ens parlaves tan gran i aquesta desigualtat? De nou l'estereotip, de nou també
que això també faig esment al llibre, perquè vaig estar parlant amb headhunters i més, com negociem salari les dones. Les dones hem d'aprendre, en aquest sentit, a negociar salari. Perquè no sabem negociar-ho bé. Ai, Laura, ho negociem fatal. En general, la dona és més meritocràtica. Al final hem de pensar que el procés de socialització de nens i nenes és diferent, no? I per tant, hi havia un article l'altre dia que va sortir molt interessant que deia a un home se li contracta pel que pot fer. A una dona se li contracta per lo que ha fet. Per tant, aquest haver de demostrar contínuament. Llavors ho lligo amb lo de la bretxa salarial que et deia, i això les dones ho tenim interioritzat i és una cosa que hem de treballar-nos a nosaltres mateixes, perquè la dona en general som més meritocràtiques, és a dir, jo vaig a treballar bé i després ja vindré i te demanaré un augment salarial. Doncs no, en aquest sentit també hem d'aprendre a negociar. I evidentment el que hi ha a les organitzacions, hi ha un estudi de fa uns quants anys de l'ICD que diu que el 70% de l'empresariat català té la idea preconcebuda de que una dona està menys disposada a la feina per les seves obligacions familiars, i aquí la maternitat penalitza d'una manera important. Per tant, clar, és a dir, empresariat amb aquesta idea preconcebuda, nosaltres que no negociem massa bé salari, això, el hambre con las ganas de comer, que digo jo. I Mar, l'home com ha de lluitar? L'home també ha de reclamar la seva esfera, no? Jo sempre dic, quan estem parlant d'igualtat d'oportunitats, no estem parlant d'un tema de senyores, de dones, nostre. Estem parlant d'un tema social, d'homes i dones, no? Encara me trobo a les organitzacions que els senyors tenen més dificultats per demanar una jornada parcial o una jornada reduïda per cura, no? I, per tant, quan estem parlant d'igualtat d'oportunitats també és això, o sigui, que un senyor pugui escollir i que, per tant, la motxilla de breadwinner, de guanyador de pa, compta amb aquesta motxilla perquè pesa molt, no? I que, per tant, tu també puguis tenir com a senyor i com a senyora, tu puguis tenir aquest equilibri en la teva vida, no? I que puguis fer amb la teva vida allò que consideris en aquest moment. I per tant, si un senyor necessita una reducció de jornada o una parcialitat, doncs també ho pugui fer. Estem tornant al tema estereotips, no? És a dir, que l'home, per estereotip general, potser està mal vist encara que demani aquesta jornada reduïda. Oh, i tant, no és feina d'homes. De fet, fa un parell d'anys, a una empresa de Sevilla, a un senyor se li va denegar això i li van dir, i a més per escrit, la qual cosa bastant més greu, que no li donaven aquesta reducció de jornada parcial, no recordo que es havia demanat, perquè això no era cosa de hombres. Llavors, això existeix i està molt present. I això passa avui en dia l'any 2013, encara que sembli mentida. Correcte. Mar, per acabar, perquè podríem estar crec que molt temps parlant amb tu, ets la creadora de la web igualando.org. Què podem trobar? Quan jo vaig escriure el llibre, el que me vaig trobar és que a la xarxa, a internet, hi havia moltíssima documentació, molt interessant. Hi ha entitats, organitzacions i empreses també, que ho estan fent bé i molt bé. El que passa és que estava tota la informació així desordenada i de més. Llavors el que vaig decidir és crear una web que donés a les organitzacions material per treballar els seus plans d'igualtat o estudis interessants. Per tant, en aquesta web el que podem trobar són recursos per a les organitzacions, m'ho invento, si han de fer un manual de llenguatge inclusiu, doncs diferents models de manuals de llenguatge, estudis. En general són recursos que s'ofereixen a les organitzacions i que en un moment donat fan clic i s'ho poden baixar. No m'he inventat res, vull dir, ja estava a la xarxa, l'únic que he fet ha sigut posar-hi ordre. I tan necessari, no?, aquesta informació. Espero que sigui útil. Doncs Mar, moltíssimes gràcies per aquest anàlisi. Podríem continuar parlant, jo crec que molt de temps, l'únic que tenim aquests 10 minutets. Sempre que vulgueu. Gràcies per acompanyar-nos. Molt bé. I als nostres espectadors, moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més.